Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El passat 22 de juny va tenir lloc a l'Auditori de Girona la segona entrega dels Premis Impulsa. El Fòrum Impulsa de la Fundació Príncep de Girona va néixer el 2009 per donar suport a la formació dels joves, promoure el seu talent i ajudar els col·lectius més vulnerables. Una vintena de ponents de tot el món explicaren les seves experiències o la seva visió sobre la funció dels joves i l'emprenedoria. Entre ells destaca el nen alemany Felix Finkbeiner, que amb 9 anys va fundar The Plant for the Planet Children Initiative, una organització internacional impulsada bàsicament per nens que s'ha fixat com a objectiu plantar 1 milió d'arbres en cada país del món. Amb l'assistència d'uns 400 joves procedents de totes les comunitats autònomes, hi van haver converses i contactes amb professionals amb experiència capaços d'assessorar-los i orientar-los en els seus projectes. L'objectiu d'aquests contactes és que les dues parts obtinguin beneficis, oportunitats per als joves que inicien el seu camí professional i idees per a les organitzacions ja madures. Els joves participants d'entre 16 i 35 anys han passat un procés de selecció a través de la pàgina web del fòrum. Aquest any, els Premis Impulsa han anat a parar a 4 joves emprenedors. Pere Barri, pel compromís en una iniciativa mèdica pionera, cap de la secció quirúrgica del Servei de Ginecologia de l'Institut de Xeus. Romain Quindan, per les investigacions en la lluita contra el càncer. El seu principal camp de recerca és l'aplicació de la llum en la medicina. Marc Bonavia, per ser un exemple d'iniciativa empresarial, cofundador de l'empresa Sid Mòbil, reconeguda pels seus serveis mòbils. Borja Bagunyà, pel seu talent en la creació literària, escriptor jove considerat una promesa en les lletres del nostre país. I també una fundació, Fundació Valia, per la feina a favor de la inclusió social de nens i joves. Treballen en el desenvolupament integral de la infància i la joventut.